El TGV va començar tot a l'Aznar. L'Aznar va fer una proposta i sobre uns mapes va fer 3 o 4 traçats que tenia que fer l'AVE. Jo faig l'entrevista en nom dels meus avis perquè ho van passar molt malament. Va ser una època difícil per ells, el fet de marxar a casa seva, que havia sigut casa seva, ells es volien morir allà, havia sigut la seva casa tota la vida, i de cop dir una persona que ve de Madrid que vingui i te digui que has de marxar, a ells els va xocar molt. Es veien de cop i volta buscant pis, buscant cases i buscant el que hi havia al mercat. De cop i volta, el 2001 o així, van començar a sentir veus. Van començar a sentir veus que sí, que tal, que Fulanito ha tingut que marxar, que diuen que l'han de marxar perquè passa el tren per allà. I ells començaven a moure's i un dia van anar a parlar amb l'Ajuntament i l'Ajuntament no sabia res. I tres dies després els hi arriba una carta de Madrid sellada, conforme el tren d'alta velocitat tenia que passar per allà. I ells tenien que marxar sí o sí, no hi ha dret a pataleta. I ells els hi van donar la possibilitat, o us quedeu i teniu el tren aquí al costat mateix, valla en valla, o marxeu. I ells van marxar. Però bueno, resulta que això a Madrid, quan van fer els plànols, no se'n van adonar compte, tenien plànols de l'any 1960 i pico. Vilafant no existia, Vilafant era l'església i dos cases, tot el que més eren camps. Clar, i s'han trobat ara que tots aquests camps eren cases, eren masies, hi havia de tot en allà. Igual que a casa dels meus avis també hi havia fàbriques, indústries, tot després. I clar, això sí que estava molt mal preparat. És el fet de tu trobar-te al carrer i te canvia el món completament. Has de buscar noves solucions, opcions, que has de buscar cosa, lo econòmic que hi hagi i el que te tinguin que donar. Te donen uns calés i amb això t'has d'espavilar. Si tens estalviat, pots optar més. Si no tens estalviat, te donen 200.000 euros per marxar. I aquell temps, fa 4 anys, és el que valien els pisos. Justament l'any 2012 han cobrat els 600.000 per arribar als 800.000 de la casa. Amb això han passat, des que van cobrar els 200.000 que van marxar fins ara, han passat 4 anys. Actualment estan reclamant dels 800 el milió d'euro que havia dit el Pèrit. Clar, l'estima que li tens a aquesta casa no és l'estima que tu veuràs amb un, que ells te faran un pressupost i per tu potser serà 4 vegades més. Va vindre el Pèrit de Barcelona, li van tassar la casa tot, absolutament tot, per 1 milió d'euros. I després va vindre el Pèrit de Madrid, que el Pèrit no va entrar ni a la casa. Ell va veure la casa, va veure el plano i va veure el que hi havia a la casa. I li va dir, vale, segons això, segons que visqueu aquí, que té tants metres i això, el govern us pot donar 600.000. I clar, es van quedar destrossadíssims. D'un milió que diu un home a 600.000 són 400.000 euros de diferència. Tu t'has d'espavilar i buscar-te un lloc on dormir. Espavilar-te perquè aquella casa tal dia se'n va al terra. Amb vosaltres a dintre o sense vosaltres, allò se'n va al terra. Fes-t'ho com vulguis.